10 d'abril del 1912. Estimat diari, per fi ha arribat un dels dies que més esperava. Ahir a la nit vam arribar a Southampton. No vaig escriure perquè estava molt cansada. Aquesta tarda, després de dinar, pujarem a bord del Royal Mail Steamship Titanic, al seu viatge inaugural. Des que sabia que el meu marit tenia pensat fer negocis i buscar fortuna a l'altre costat de l'Atlàntic i que embarcaríem amb aquest vaixell per poder conèixer gent important, jo m'he anat informant. He sentit molt a parlar de Thomas Andrews, l'enginyer que l'ha dissenyat. També allí on ha estat construït, a les drassanes Harland and Wolff, i la seva seu a Belfast. Diuen que és la més gran, la més elegant i la més ben establerta. Estic molt nerviosa. «11 d'abril de 1912. Estimat diari, no sé com descriure en paraules el que és el Titanic. És una meravella. Quan vam arribar al port em vaig quedar bocabadada, però un cop a dalt encara em vaig sorprendre més. Quan em van dir que l'eslora feia 296 metres, la mànega 29 i que pesava més de 46.000 tones. Encara és més luxós i elegant per dins que per fora, tot i que el seu disseny m'agrada molt. A la nostra classe disposem d'una piscina interior, un gimnàs, una piscina squash, banys turcs, biblioteca i altres luxes. La nostra cambra és preciosa, revestida de fusta blanca, mobles costosos i altres decoracions elegants. Malgrat que volen fer el recorregut Southampton-New York el més arribat possible, a mi m'agradaria passar-me una bona temporada en aquest vaixell. 12 d'abril de 1912. Estimat diari, ja fa 2 dies que naveguem i he conegut persones molt interessants. La veritat és que hi ha molta diversitat de gent. Hi ha la primera classe, que és allí on viatja l'aristocràcia i famílies amb molt poder. A la segona classe viatgen gent com nosaltres, que hem aconseguit diners pel nostre treball i que volem començar una nova vida i uns nous negocis. Després també estan els de tercera classe, que solen ser famílies que emigren als Estats Units. En total, uns 2.400 passatgers. 13 d'abril de 1912. Estimat diari, no em canso de donar voltes per tots els racons del Titanic. Avui no escriuré gaire, tinc moltes coses planejades. Mentre el meu marit comença a fer negocis, jo vull disfrutar d'aquest viatge. 16 d'abril de 1912. Estimat diari, fa 2 dies que no t'escric, però és que ja no estic al Titanic. He tornat a Southampton. El vaixell s'ha enfonsat i amb ell també el meu marit. Sol hi havia un gran iceberg i la història del Titanic va durar 1 minut. Quan estàvem esmorzant, el diumenge 14, el capità va anunciar que hauríem de navegar pel mig de grans blocs de gel, però nosaltres estàvem tranquils. Confiàvem en l'insubmergible Titanic. Estàvem a la sala quan a les 11:40 de la nit ens van avisar sobre un iceberg mort. Vam sentir un gran soroll i era perquè el transatlàntic havia girat massa tard. El Titanic va impactar amb un iceberg. L'enginyer Thomas Andrews i el capità Smith ens van dir que el vaixell s'enfonsaria en qüestió d'hores. Els bombers i enginyers lluitaven per mantenir la pressió del vaixell, mentre els bots salvavides, la majoria plens de dones i nens, tot i que a vegades homes en lloc de dones. Vaig tenir sort. El meu marit m'havia aconseguit un lloc a un bot. No el volia deixar allí, però tenia que pensar amb el nen que porto a l'interior. Des del bot vam veure el Titanic aixecar-se i inclinar-se, aguantar-se en posició vertical i immòbil durant uns minuts, fins que es va enfonsar del tot, a les 2:20 de la matinada.